La cuina de Lleida, la Vall d'Aran i la Franja és el títol del nou llibre Amb gust de Lleida que recupera les receptes tradicionals del territori. És una obra del gastrònom i historiador Jaume Fàbrega, publicada per Viena Edicions. L'acte de presentació s'ha celebrat a la Sala d'Actes de la Diputació de Lleida. Avui tenim la sort de presentar un llibre amb gust de Lleida, un llibre en què parla de la nostra cuina. No us penseu que trobareu tan sols un receptari en aquest volum, sinó que el que trobareu al final és una part important de la nostra identitat, perquè al final la cuina és allò que ens explica, perquè la cuina surt del territori, la cuina surt d'aquells productes que tenim més pròxims, dels productors d'aquest territori, i és justament allò que ens ha fet com som avui en dia. I a vegades aquest valor que té la cuina no sabem explicar-lo, i és magnífic que tinguem un llibre, la cuina de Lleida, la Vall d'Aran i la Franja, o sigui, de la Plana al Pirineu, tot el territori, doncs, on explica allò que som a través dels seus plats. Aquest llibre es basa en la cuina del Pla de Lleida i de la muntanya. No oblidem que cuina de Lleida també vol dir alta muntanya, amb productes específics, com les trumfes. Inclou també la Vall d'Aran, amb influència occitana, i la Franja de Ponent. I jo crec que la cuina de Lleida mereix ser molt més coneguda de tot Catalunya, a part dels cargols, que evidentment són coneguts, i el plec del cargol és la festa gastronòmica més multitudinària de tot Catalunya, però a més tenim des de productes com la girella, els panadons, les orelletes, els embotits, els enditos de la Vall d'Aran, la llonganissa, els pans de fetge o patés, etc. És una cuina i uns productes extraordinaris, sempre amb gust de Lleida. L'acte ha estat conduït per la cuinera i sommelier de l'oli Montse Freixa, que també ha ofert un tast gastronòmic inspirat en el llibre de receptes. I està molt bé poder-les recuperar i mantenir-les a dins d'aquest llibre. Seria com la Bíblia, la mare de les receptes de la gastronomia de Lleida. I bueno, m'ho he passat molt bé contactant amb tots els productors, coordinant-me amb ells perquè em fessin arribar el producte, llegint-me el llibre per extreure aquestes receptes i donar-se una volta i també elaborant-ho i ara gaudint veient la gent que s'ho passa bé i que els productors han disfrutat a l'acte. Doncs a mi m'ha semblat molt bé, m'ha semblat fantàstic que algú realment faci un llibre amb cuina tradicional i no tan tradicional del territori, perquè al final s'ha de donar a conèixer unes receptes i dos, també em sembla molt interessant per conèixer a diferents productors que crec que han de tenir visibilitat. Me l'he mirat una mica pel damunt, que no el coneixia, i la veritat és que només fullejant pel damunt veus molta història i veus que hi ha un patrimoni de les terres de Lleida molt important i un patrimoni de molts anys, que això no es fa en un dia. I recolliu tot, és una gran cosa. Amb la publicació d'aquest llibre i la seva vinculació amb la marca Gust de Lleida, la Diputació de Lleida reafirma el seu compromís amb la promoció del territori a través de la gastronomia per posar en valor tant els sabors com les persones que els fan possibles.